Som els qui, conjuntament amb la feina de molta i moltíssima gent simpatitzant i militant, que molts avui ens acompanyeu, venim treballant durant anys, mesos, setmanes i dies i hores per explicar que tenim un projecte, que tenim un equip i que tenim moltíssimes ganes de dur el canvi positiu, que ara és més possible que mai i que ja el tenim a tocar. El gran repte del COL, el gran repte de Gràcia. El gran repte és tancar la cicatriu de la travessera de dalt en favor de les persones. Volem l'arribada del bus turístic al Coll, que el bus 87 es connecti a la Diagonal, unes escales mecàniques que funcionin, que el Parc Güell i el Parc de la Croeta del Coll siguin segurs, nets i oberts al barri, que la Font Rúbia i la Font Sant Salvador siguin llocs dignes i d'identitat del barri, que la gent gran del Coll tingui el seu centre de dia i que el projecte de les Tres Turons garanteix un parc més i els drets dels veïns. A Vallcarca hi fan ciment, especulen, aixequen edificis, però no fan barri, no creen vida, no han creat vida, no pensen en les persones. És el paradigma i l'exemple d'aquest govern. I al contrari del que representa Xavier Trias i el projecte de Convergència i Unió que avui us presentem per Gràcia. Els projectes de Vallcarca Bolívar, la recent i polèmica reforma de la plaça Lesseps, l'arribada de la línia 9 de metro, el futur equipament esportiu del nord d'Alfons Comín, la remodelació de Vallcarca Farigola, la biblioteca de penitents, la reforma de la travessera de dalt i la necessària i pendent connexió entre la part de penitents que queda per sobre de la ronda de dalt i la resta de Gràcia dibuixen, entre altres, un mapa d'oportunitats per a Vallcarca. Ja n'hem tingut prou que als carrers i a les places de la nostra vila constantment s'incompleixi l'ordenança de civisme i que no funcioni la neteja. A Gràcia patim botellot, venda ambulant, soroll a les nits. Els graciencs i les gracienques ens demanen més qualitat de vida, poder dormir a les nits i no trobar-se sorpreses desagradables al matí quan creuen el portal de casa seva. I també volen més seguretat. Per exemple, al Camp de Grassol i a Gràcia Nova han augmentat els robatoris i els furts a les botigues. Però més seguretat no vol dir només més guàrdia urbana, sinó que vol dir també guàrdia urbana de més proximitat. Des de Convergència i Unió implantarem la figura del guàrdia de barri, conegut pels veïns i per tots els botiguers, que ens hi puguem dirigir directament i que conegui els problemes que pateix cada racó de la nostra vila. Farem un gran resultat el proper diumenge. Després de 32 anys manant els mateixos, la gent vol un canvi. I el farem, Xavier. La gent vol un canvi. Farem un canvi a Barcelona i també una cosa molt important. Farem un canvi i governarem per primera vegada a l'Ajuntament de Gràcia. Guanyar bé és molt important, perquè nosaltres volem fer un govern fort. I un govern fort, deixem-nos d'històries, no és anar de la mà de segons qui. No volem anar de la mà de ningú d'aquests. Volem anar sols. Volem governar sols, buscant acords després parcials a fora, però volem governar sols. Si tu governes acompanyat de segons qui, no vas bé. Ja ho veieu aquests dies, uns perquè s'equivoquen d'estil. Tenen formes de fer grolleres, tenen formes de fer que jo dic que no m'agraden gens. Ho hem vist aquests dies amb actuacions finals. És un estil, jo crec, lamentable, que els farà perdre vots, molts vots. Altres diuen coses intolerables. Intolerables. Dir que els immigrants porten malalties de fora és intolerable. Nosaltres volem governar sols i us demano eixut, us demano col·laboració, us demano que no queden 5 dies, que amb els 3 dies que queden, lluitem, treballem, siguem capaços d'arribar a la gent, d'explicar-los, necessitem els vots de tothom pel diumenge, el diumenge, dia 22, treure un magnífic resultat, guanyar. Guanyar. No seré l'alcalde, no és veritat que el diumenge jo sigui l'alcalde.
Toma castanya, no és veritat. Alcalde ho seré el dia de la investidura, que és el dia 11 de juny. O sigui que la jugadeta és fotuda perquè resulta que aniré a Wembley sense ser alcalde i a mirar-m'ho i a aplaudir i també guanyarem. I també guanyarem. També guanyarem. També guanyarem.